visita la seu d'UGT a Cornellà amb la intenció de liderar el Partit Socialista de Catalunya. La Generalitat intervindrà en el conflicte de Vodafone i Torrelles per la ubicació d'una antena telefònica. El 28,5% del producte interior brut del sector serveis al Baix Llobregat correspon al comerç. Molt bona tarda. Després de la trobada al Prat, Núria Parlon torna a visitar el Baix Llobregat amb un míting a la seu de UGT a Cornellà. L'alcaldessa de Santa Coloma de Gramenet es disputa el lideratge del Partit Socialista de Catalunya. El seu contrincant, però, és Miquel Iceta i tots dos volen reconnectar el partit. La seu de la UGT del Baix Llobregat ha acollit aquest dijous a l'aspirant del líder del Partit Socialista de Catalunya, Núria Parlon. Un petit però intens míting que ha omplert la sala d'actes de la UGT i que li ha permès seguir amb la campanya que acabarà el proper divendres 14 d'octubre a Barcelona. La candidata colomenca l'ha valorat molt positivament. Hem fet més de 10.000 quilòmetres, hem trobat gent entregada i amb moltes ganes i molta il·lusió de fer possible aquest canvi de perspectiva i crec que el PSC, guanyi qui guanyi, ja no tornarà a ser mai com era abans de les primàries. L'alcaldessa de Santa Coloma de Gramenet reconeix que hi ha diferències amb el seu rival intern Miquel Iceta, ja que creu que la seva política és més d'àmbit local, tot i que se sent orgullosa perquè han estat capaços de marcar una agenda compartida. Les nostres diferències no són ideològiques, però sí les maneres de fer i també la manera d'entendre els canvis que s'han de portar a terme. No hi hauria dos candidats si no hi haguessin diferències. Les diferències hi són en les maneres d'entendre l'acció política, en les maneres d'intentar fer aquesta reconnexió. Jo crec que hem de ser molt més trencadors amb l'espai i zona de confort institucional per tornar a liderar l'agenda de la transformació i dels canvis. No som un partit de govern, però sí podem ser un partit que juntament amb altres forces a l'esquerra lideri una alternativa de govern a Catalunya. Satisfeta del llarg trajecte, Parlon també ha agraït el suport que ha trobat durant tot el seu recorregut i ha destacat la importància de la feina que han fet els seus companys del partit del Baix Llobregat. Home, jo crec que aquí al Baix Llobregat s'han començat a projectar nous lideratges que estan al voltant dels nous alcaldes, alcaldesses, candidats, candidates, que estan juntament amb mi, que sóc alcaldessa de la ciutat de Santa Coloma, i altres molts alcaldes i alcaldesses que estan treballant per aquesta reconnexió amb la societat, que fan una feina molt important i que ens hem trobat en aquesta aventura i aquest camí que ens permeti reconnectar el PSC amb una part molt important de la ciutadania. Amb l'esperança de reconnectar el PSC, la campanya per liderar el partit acabarà amb un acte final que tindrà lloc a Sant Adrià de Besòs. D'altra banda, la Generalitat de Catalunya anuncia que intervindrà en el conflicte entre l'Ajuntament de Torrelles i Vodafone per canviar la ubicació de l'antena telefònica que la companyia va instal·lar al costat d'una escola de primària. Els opositors de l'antena telefònica instal·lada per Vodafone al costat de l'escola de primària Sant Martí de Torrelles estan un pas més a prop d'aconseguir la seva reubicació. L'antena va ser instal·lada el desembre de l'any passat en contra de la voluntat del centre educatiu. Aquí l'Ajuntament ha donat el seu suport. Les darreres notícies és que s'ha presentat una proposta de resolució al Parlament de Catalunya, una proposició conjunta que sol·licita i obté del Govern de la Generalitat el suport per mirar de reubicar i acabar amb aquest conflicte que en aquests moments tenim des de fa un any aquí a Torrelles. La Generalitat de Catalunya ha acceptat aquesta setmana mediar entre l'Ajuntament de Torrelles i la companyia telefònica en resposta als arguments per retirar-la, que estan relacionats amb qüestions de salut. La situació de les antenes pel que fa a les emissions d'ones electromagnètiques es desaconsella que estiguin prop de centres educatius on hi hagin infants i la lògica és buscar una ubicació separada d'aquesta escola. El govern buscarà una solució que compti amb el consens entre les dues parts implicades, escollint una nova ubicació que es trobi allunyada de col·lectius vulnerables i que alhora doni un bon servei a la companyia telefònica. Prop del 29% de les empreses del Baix Llobregat es dediquen al comerç, un dels sectors més productius que fa créixer la població ocupada i l'economia catalana. El pes del sector del comerç a Catalunya és molt important i notori per l'economia del país. Fins i tot és un dels principals motors que promou les dinàmiques econòmiques. En aquest panorama, el Baix Llobregat encara destaca més perquè el percentatge del producte interior brut que suposa el sector comerç en la comarca és del 28,5%, 6 punts i mig per sobre del que representa pel territori català.
El sector comerç, per tant, és de vital importància per les següents raons. Doncs perquè es donen circumstàncies de que hi ha una convivència entre el comerç urbà de proximitat i tota la feina que s'ha fet al llarg dels anys dels municipis, dels ajuntaments, per potenciar aquest comerç urbà, i alhora hem pogut conviure i lluitar, que no és fàcil, amb superfícies comercials que estan en tot l'entorn de l'àrea metropolitana. Aquest enfortiment del comerç urbà i de les grans superfícies comercials que han sabut viure juntes fa que el comerç al Baix Llobregat presenti bones perspectives de futur. En concret, des del 2014 s'observa, segons el Consell Comarcal del Baix Llobregat, un increment constant de la població ocupada i de les empreses registrades en el sector del comerç. Aquesta bona dinàmica està relacionada amb el comportament de l'economia catalana. Esquerra Republicana de Molins de Rei commemora el 76è aniversari de l'afusellament del president Lluís Companys. El diputat Joan Tardà ha aprofitat l'acte per recordar la necessitat d'autoritzar el referèndum català. Xerra de Molins de Rei sobre la figura de Lluís Companys, atenint el fet que el dia 15 d'octubre és l'aniversari del seu afusellament. El diputat Joan Tardà, present en aquest acte organitzat per Esquerra Republicana, ha insistit que la causa del president és la causa de tots els antifeixistes que van lluitar per enderrocar la dictadura, però que, desgraciadament, després de tants anys de democràcia, encara l'administració espanyola es nega a anul·lar les sentències i a reparar les víctimes. Bé, el que parlarem és justament d'aquest model espanyol d'impunitat. Totes les democràcies, totes les societats democràtiques que han tingut la desgràcia de patir passats feixistes, totes, tard o d'hora han fet els deures i han reparat les víctimes, excepte l'estat espanyol, que és l'exemple d'un model d'impunitat. Sobre la incertesa política que vivim, Tardà ha insistit en que el seu interès és investir un govern espanyol d'esquerres. Les prioritats ara per ara és derogar totes les lleis més regionàries del Partit Popular, implementar polítiques econòmiques, socials i fiscals de caràcter progressista i socialdemòcrata i autoritzar el referèndum català. Tardà ha criticat en l'acte les preferències del líder socialista Pedro Sánchez. El Partit Socialista Obrer Espanyol prefereix una Espanya azul, conservadora, regressiva, del Partit Popular, prefereix una Espanya azul que no pas reconeix el dret a decidir dels catalans. Amb aquest acte, Esquerra Republicana ha honorat la figura de Lluís Companys, l'únic president europeu elegit democràticament i que va ser afusellat pel franquisme. Companys sempre ha demanat per Catalunya pau i amor. Mesures sobre àmbits tan diversos com la indústria, el turisme, els residus o l'esport són alguns dels objectius del consistori del Papiol. El govern municipal del Papiol ha presentat en un acte públic els principals eixos d'actuació previstos per al mandat 2015-2019, després que l'any passat es comprometés a fer un seguiment anual del pla d'actuació municipal. Ens vam comprometre que cada any faríem un acte per explicar com havia anat evolucionant i quins eren els reptes del proper any. I per tant, l'acte d'avui el que fa és això, passar comptes d'aquest primer any i veure quins seran els reptes que hem d'assolir aquest 2017. Entre els diversos eixos d'actuació destaquen el manteniment dels ajuts contra la pobresa energètica, l'avenç cap a uns pressupostos participatius i transparents o la posada en marxa de l'Oficina de Desenvolupament Econòmic, que promourà l'activitat econòmica local, entre d'altres. A nivell d'obres, a nivell de refer l'equipament aquest que tenim aquí darrere, que és el pavelló, a nivell del projecte del Centre Cultural Polivalent, que s'està treballant. Un altre dels temes que s'afronta és el pla de dinamització turística. S'ha encarregat a la Diputació de Barcelona un pla de gestió turística que s'està redactant en aquest moment per dinamitzar el Papiol. L'objectiu, segons el consistori, és millorar la qualitat de vida dels ciutadans i aconseguir una bona convivència. Posar en pràctica l'experiència adquirida amb els anys en el sector empresarial i ajudar els joves emprenedors a l'hora d'iniciar un projecte són objectius del programa Mentoring que duen a terme els ajuntaments de Sant Andreu de la Barca i Martorell. Els ajuntaments de Sant Andreu de la Barca i Martorell, a través dels seus centres de promoció econòmica i amb el suport de la Diputació de Barcelona, impulsen el programa de mentoring adreçat a joves emprenedors. Consisteix en posar una sèrie de mecanismes que ajudin a aquestes empreses que tenen un potencial de creixement, a ajudar-los a cadascuna d'elles en el camp que necessiten, de tal manera que puguin fer aquest creixement de manera endreçada i de manera ordenada. Aquest programa és promogut per la Fundació Privada per la Promoció de l'Autoocupació de Catalunya, en el marc de les xarxes Youth Business Spain i Youth Business International, amb presència a 40 països.
La crida és per a joves d'entre 18 i 36 anys i el projecte empresarial amb el que compten necessita l'assessorament i el suport d'una persona amb experiència empresarial. La inscripció està oberta a tots aquells que creguin que ho necessiten. Després de començar a parlar i estar més a prop del nostre teixit industrial, surten unes necessitats reals en els quals veiem que tenim un potencial d'empreses que realment, si tinguessin aquest assessorament i aquest acompanyament, podrien arribar a tenir molta més rentabilitat i poder arribar a llocs que ara mateix no arriben, i aquesta és una manera inicial de començar a obrir aquest camí que els hi doni pas a poder plantejar-se altres objectius com a empresa. I la idea és que amb el proper mes ja puguem començar a establir les bases de treball i la manera de fer-ho. També per a totes aquelles persones que tinguin experiència empresarial i volen també, per què no, aprendre de les persones joves en l'inici del seu camí com a emprenedors. Sant Just Desvern preveu congelar l'impost de béns immobles i fer majors bonificacions. El consistori aposta per fer polítiques progressistes que beneficin els que menys tenen. Les ordenances fiscals i reguladores de Sant Just Desvern preveuen la congelació de l'impost de béns immobles, una taxa que l'any passat sí es va incrementar. L'equip de govern ha proposat mantenir el conegut IBI que paguen les famílies per al proper any i un increment del tipus del 0,60% al 0,71% de l'impost que pertoca als immobles no residencials, com les oficines, els comerços d'oci, hostaleria i industrial. El consistori de Sant Just aposta, per tant, per fer polítiques més progressistes, perquè aquells que més tenen paguin més. D'altra banda, a les persones més necessitades se'ls hi permet fraccionar els pagaments de qualsevol dels impostos i taxes que hi ha al municipi. I bé, el fet de congelar un IBI o congelar qualsevol altre impost no significa que perdem en tema de dir, ostres, doncs deixaré de fer coses, ni molt menys. Les seguirem fent i apostarem en els pressupostos que sortiran en breu i que comentarem amb la ciutadania. Veureu que els pressupostos no van en detriment de res, és a dir, les despeses, sobretot en benestar social, que és el que ens preocupa més, que les famílies estiguin cobertes i que tothom tingui els mitjans correctes per viure dignament, doncs tot això veureu que no ha baixat, al contrari, pujaran. Sant Just Desvern preveu oferir també unes majors bonificacions. El govern proposa abonar fins al 75% la renovació de les concessions dels nitxos del cementiri municipal. En matèria d'urbanisme, les disposicions preveuen una rebaixa del 30% del cost de les terrasses i vetlladors per part dels establiments per tal de donar vida al comerç de Sant Just Desvern. I després, una altra cosa de les que hem fet ha estat fer unes bonificacions al màxim que hem pogut per tal d'impulsar també, per exemple, el tema de les terrasses dels bars, és a dir, quasi tothom és jovent el que ho porta. El consistori de la ciutat preveu l'aprovació provisional de la modificació de les ordenances fiscals i reguladores de preus públics per a l'exercici 2017. Una onada d'actes vandàlics i robatoris està fent palesa al municipi de Castellví de Rosanes. Es calcula que al voltant de 8.000 euros és el que costarà reparar els danys ocasionats en tota la localitat. Castellví de Rosanes està patint des de fa uns caps de setmana tot un seguit d'actes vandàlics a la població. Ens vam llevar el diumenge al matí i ens vam trobar que passejant pel camí d'enllaç, un camí que uneix el casc antic amb el barri del Talló, tenim tota una barana de fusta i de les quals 8 o 9 trams de la barana aquesta ens els vam trobar trencats. Sí, també tenim unes instal·lacions al barri del Talló que estan tancades perquè malauradament no es poden obrir i ens han trencat els vidres d'una porta per poder accedir a aquest edifici, en el qual, repeteixo, està tancat i no s'hi pot entrar. Uns desperfectes que, juntament amb el robatori del cablejat de l'enllumenat fa 4 mesos, han suposat una despesa important pel municipi. Però clar, també se'ns ajunta que fa 4 mesos ens van robar el cablejat d'aquest camí d'enllaç, el cablejat elèctric també, i clar, petites coses va sumant i jo crec que tot això, juntament amb el cablejat sobretot, que és el que puja més, ens en anem ja quasi suposo que els 8.000 euros, una cosa així, no? Joan Carles Almirall, alcalde de Castellví, fa una crida a la ciutadania. Si algú veu o nota alguna cosa, que truqui al 112 en el cas de que vegi alguna emergència d'aquest tipus, no? Tots aquests actes vandàlics ja han estat denunciats als Mossos d'Esquadra i s'espera que en breu es pugui esbrinar el o els autors d'aquestes trencadisses.
20 persones en situació d'atur ajudaran en les tasques de jardineria i millora de l'espai públic a Sant Boi. El programa Inserta, que permet aquesta contractació, té com a objectiu integrar els ciutadans més vulnerables. L'Ajuntament de Sant Boi incorpora un equip auxiliar de reforç per a tasques de jardineria i millora de l'espai públic. 20 persones de la població que estaven a l'atur formen part del programa Sant Boi Inserta, que té com a objectiu la integració de persones amb certa vulnerabilitat a la societat, principalment persones majors de 45 anys en situació d'atur de llarga durada. Doncs estem ara mateix en un combat contra la brutícia a la nostra ciutat. No estem satisfets de com està la neteja a la nostra ciutat. Llavors el que estem fent és incorporar nous recursos per tal de millorar la qualitat de l'espai públic. I entre les coses que hem fet és incorporar aquestes persones a través d'un pla d'ocupació que el que faran és diferents tasques per mantenir millor la nostra ciutat i que aquests espais públics on es desenvolupa la nostra vida quotidiana estiguin en millors condicions. La neteja de residus en àrees ajardinades, la poda d'arbustos o feines de plantació, sega i desbrossament són algunes de les tasques que es duen a terme. Activitats i tallers gratuïts per a joves organitzats per la Regidoria de Joventut de Sant Andreu de la Barca són algunes de les activitats que es realitzaran durant els propers 4 mesos. La Regidoria de Joventut de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca continuarà amb les activitats per a joves durant els pròxims 4 mesos. Així ho ha presentat aquest matí el regidor de Joventut, Juan Pablo Beas. Per la segona part d'aquest any, a l'Espai Jove fem tardes joves temàtiques i farem 4 activitats durant 3 dies consecutius als mesos d'octubre, novembre, desembre i gener. Maquillatge de terror més zombie walk, entorn al passatge del terror que organitzem el 28 d'octubre. Al novembre fem un taller que és de decoració amb productes que tu fas, que elabores amb les pròpies mans. Al mes de desembre fem soft combat, que és una modalitat esportiva que recrea les lluites medievals. I al mes de gener fem una room escape, que és una proposta que consisteix en que grups de 6 a 8 joves entren en una habitació i a través de pistes i jocs han d'aconseguir sortir d'ella. Amb una assistència desigual en els tallers de la primera part abans de l'estiu, la regidoria modifica els dies d'assistència en els propers tallers per així crear un clima més adient a la participació. I en aquesta segona part de l'any el que hem optat és per canviar una miqueta la metodologia i seran tallers que duraran 3 dies consecutius. Normalment dimarts, dimecres i dijous es farà cada mes un taller que permetrà que els tallers flueixin encara més i que la participació intentarem que sigui més alta. Les tardes joves temàtiques estan pensades per a joves d'entre 16 i 29 anys. Que el que volem és que la gent jove que té entre 16 i 29 anys s'animi, vingui a l'Espai Jove. Encara que les activitats són totalment gratuïtes, totes elles requereixen una inscripció prèvia. La bona acollida a la crida de participació dels joves per escollir les activitats dut a terme farà que des de la regidoria s'obri una altra tanda de consultes per a futures activitats. El Festival Musical Acampada Jove compleix 20 anys i per celebrar-ho se n'ha creat un documental que mostra la seva història, passant per les anteriors edicions. El documental 20 anys de festa, lluita i llibertat resumeix en mitja hora les 2 dècades d'història del Festival Musical Acampada Jove, que es va celebrar per primera vegada l'any 1996 i que des d'aleshores ha tingut lloc en 3 escenaris diferents, Arbúcies, Sant Celoni i Montblanc. El documental que hem estrenat ara és una mica l'evolució dels 20 anys de l'Acampada Jove, d'un festival molt petitet que va començar el 1996 i com ha anat creixent, i també com ha anat creixent, com ha anat evolucionant el món de la música en català, que al principi era bàsicament cançó combativa i que al final s'ha normalitzat. En el film s'hi poden trobar vídeos de les diverses edicions de l'esdeveniment que es complementen amb declaracions dels 3 directors que ha tingut l'Acampada Jove i fins i tot d'alguns dels músics que hi han participat en alguna ocasió. Hi ha una feina d'investigació que sobretot l'ha dut a terme la productora Funky Monkey, que ha remenat centenars d'arxius amb desenes de formats diferents fins a trobar moltes de les imatges que s'hi poden veure, que algunes són inèdites, molt curioses, repassant concerts de tots els anys de l'acampada, des de Toy
Dolç fins a Lluís Llach, i amb la participació també de molts dels artistes que han pres part. La presentació del documental va tenir lloc a l'Espai Jove La Fontana, on van assistir diverses persones relacionades amb el festival, des dels 3 directors fins a 2 membres del grup Brahms, que han format part del cartell en diverses edicions. La 6a edició de l'anomenada Aula d'Extensió Universitària de la Gent Gran ha comptat aquesta setmana amb la participació d'un exfiscal destacat. José María Mena, que va ser fiscal cap del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya entre els anys 1996 i 2006, ha donat la seva visió sobre el funcionament de la justícia actual als assistents al col·loqui dut a terme amb l'advocada Magda Gómez. Mena considera que el servei públic de justícia està funcionant correctament, encara que té alguns defectes. Pues no funciona, entre otros casos, sobre todo la mecánica del aparato judicial, por falta de medios y porque las leyes son antiguas. Las leyes procesales, por ejemplo, deben garantizar los derechos de los ciudadanos, pero hoy se garantizan los derechos con lentitud. L'Aula d'Extensió Universitària de la Gent Gran oferirà una conferència cada dijous fins al proper mes de juny a l'Auditori de la Residència d'Avis La Mallola, que es complementen amb excursions a museus i monuments. Les xerrades no estaran centrades en un tema concret, sinó que seran variades. La siguiente semana tenemos un conferenciante que hablará de democracia y extremismo, hablando de los problemas de la ultraderecha, y a la siguiente semana tenemos a un investigador del Centro Superior de Investigaciones Científicas que nos explicará todo el tema de la búsqueda de nuevas tierras, de nuevos planetas que pueda haber en el universo que pudieran llegar a tener vida. Les conferències tenen un doble objectiu, d'una banda l'entreteniment i d'altra la formació dels oients, que normalment són persones d'edat avançada, encara que pot assistir-hi tothom qui ho desitgi. Les responsabilitats que ha tingut. L'Associació Esportiva El Prat es prepara pel partit de diumenge contra l'Atlètic de Saguntino. L'entrenador dels locals confirma que els petits detalls seran decisius. Els jugadors de l'Associació Esportiva El Prat estan preparats per l'enfrontament contra l'Atlètic de Saguntino. Pedro Dolera, entrenador dels locals, ha confirmat que en el maig els petits detalls seran decisius, de la mateixa manera que l'estratègia serà important per decidir el resultat. Els pratencs volen emportar-se la victòria, per aquest motiu estan entrenant fins i tot sota la pluja. Bueno, la veritat és que és un partit complicat, és un rival que està a 2 punts nostre, que va començar la Lliga una mica dubtós, però bueno, perquè és un equip que acaba de pujar igual que nosaltres, però tenen un equip amb molta experiència, amb jugadors que estaven antigament a l'Huracán de València i jugadors amb molt de nivell, i a poc s'estan refent i bueno, és un equip molt difícil de batre, que lluita amb totes les pilotes, que van a totes, que és un equip molt compacte i que es posarà molt de problemes. D'altra banda, els de Saguntino estan convençuts que l'equip guanyarà perquè té una bona línia de treball i això farà que els fruits arribin aviat. Tots dos equips es volen emportar la victòria el proper diumenge en el camp del Prat. El club de futbol Gavà, la destitució de Juanma Pons, encara és un tema pendent. De moment, el nou entrenador, Òscar Mena, no ha pogut seure a la banqueta en partit de Lliga i la incògnita és si ho podrà fer diumenge al camp del Sabadell. Aquest diumenge a les 5 de la tarda el Gavà visitarà la Nova Creu Alta per enfrontar-se al Sabadell, en el que serà el quart partit de Lliga amb Òscar Mena com a entrenador. Des de la seva arribada, però, l'argentí no ha pogut seure a la banqueta i ha hagut de dirigir els seus homes des de la grada. I és que, tal com diu l'article 163 del reglament de la Reial Federació Espanyola de Futbol, no es tramitarà la llicència d'un nou entrenador fins que el club no hagi satisfet o garantit les quantitats que es deguin a l'entrenador o entrenadors anteriors. Aquest dijous encara no s'havia liquidat el cost tècnic de Juanma Pons. Des del club deien que aquesta situació estava en vies de solucionar-se i Òscar Mena espera que així sigui, perquè la situació comença a ser més que incòmoda per ell. Eso espero, a ver, entre hoy y mañana supuestamente estarían las cosas solucionadas. Quiero creer que sí, yo 5 partidos fuera del banco no voy a estar, eso lo tengo muy claro. Y bueno, ahí está Hugo y la gente del club tratando de solucionar los problemas y ya te vuelvo a repetir, espero que entre hoy y a más tardar mañana, que es el último día, se pueda resolver y nos podamos sentar todos en el banquillo y dar una imagen más de equipo, ¿no?
En l'apartat estrictament esportiu, el partit arriba després de guanyar la setmana passada el Barça B a la Bòbila, una victòria a la que Òscar Mena vol donar continuïtat davant d'un Sabadell que té els mateixos punts que el Gavà. Bueno, partido muy difícil como todo lo de la categoría, en un campo precioso para jugar al fútbol. Ya te digo, contra un rival muy bueno y bueno, a ver si refrendamos en el campo lo bueno que hicimos con el Barça B, lo volvemos a repetir en Sabadell y podemos traernos un triunfo que nos daría muchísima tranquilidad acá a lo que viene en adelante, ¿no? Per aquest partit, Òscar Mena no podrà comptar amb Mario Gómez, sancionat amb un partit per l'expulsió directa de diumenge passat, ni amb els lesionats Mario Roque i Eric. La resta de jugadors estan disponibles per entrar en la convocatòria. Fins aquí l'informatiu d'avui. Tornem dilluns amb més actualitat. A reveure!